sisè de primària de l'escola GEM, que estem treballant en un joc d'Scratch anomenat Sos Planet. En aquest vídeo us explicarem de què va. Amb aquest joc vam trigar més o menys mig mes treballant activament i el que volem fer és obrir els ulls a la gent perquè entenguin que, per molt maco que sembli el món, sempre hi haurà gent que el vulgui destrossar. Per la situació del món, l'avi vol ajudar. Per això acudeix a l'ONG de tecnologies per combatre pel benestar de les persones. Quan va a la ONG, coneix el Robot 4 i fan un bon treball. El joc final acaba amb l'avi i el robot que compleixen gran part dels seus projectes. El robot recolleix molta brossa i després entren en un camió, agafen tots els racistes i els reeduquen. Per fer aquest joc ens hem basat en l'eix 3, que és ciutadania democràtica i consciència global. Això és perquè la brossa també representa els racistes, perquè són molt males persones i la representem amb brossa.